La abuela de Benigani portava un topet alto, pensase que era garrofa, va un burro y li pega un mot, va un burro y li pega un mot. La abuela de Benigani si vas a misa per veure, no vaig a la primera, ni tampoc a la segona, que jo vaig a la tercera, que jo vaig a la tercera. Si vas a misa per veure, mamma m'envia a l'horta a regar el melonar. Jo pegué mitja revolta i me vaig a festejar, i me vaig a festejar. Mamma m'envia a l'horta la despedida vos doné per a tots en general, i el que no estiga conforme que se'n vaig a pastar fang, que se'n vaig a pastar fang. La despedida vos doné